Bé, molt bon dia a tothom. Primer, senyor secretari, excusar l'assistència per motius diversos del senyor Joan Estarriola, del grup d'Esquerra, i del senyor Albert Pinyeira, del grup de govern. Començaríem aquest ple extraordinari, en el qual hi ha dos punts de l'ordre del dia, que tots dos tenen a veure amb el mateix, però que en tot cas són dues aprovacions diferents. Ja es va fer la Junta de Portaveus la setmana passada per explicar el contingut i, per tant, jo el que volia fer inicialment era una introducció. Tots sabem, perquè ja fa més d'un any i mig que en parlem, que aquest és un tema recurrent, que ha tingut diferents episodis, també prou coneguts, que ara estem a la part final esperant que el 26 s'acabi resolent si el parc va a liquidació o no. Es necessita, en aquest cas, perquè les coses surtin bé el 26, tancar aquest conveni entre els diferents actors participants. Enteníem que si esperaven el ple ordinari del 24, donat que el 26 és quan s'ha d'anar al jutjat, tot quedava massa condensat, i amb aquesta voluntat, a finals d'any, vaig manifestar als diferents grups que la intenció seria segurament fer un ple extraordinari, com així és el cas d'avui, en el qual procediríem en aquest canvi que vàrem afegir en les converses que jo vaig tenir amb els diferents portaveus sobre la quantitat. No la canviem, però sí que introduïm un element de valoració que pot fer canviar la quantitat, però introduïm un pagament íntegre quan tot estigui resolt i cosit, i també el termini que canvia, ara ja no serà en 3 anys, sinó que serà en 10. Aquesta és una informació que el nostre vicepresident primer, a partir de que jo acabi, explicarà detingudament, i després, si us sembla bé, donat que els dos són punts semblants, faríem unes intervencions per als dos punts i així ja podríem procedir després a la votació en el cas de que cada portaveu manifesti que malgrat ser dos punts faran la mateixa votació a tots dos. Podríem fer una única votació que servís per als dos. Sense més, li passo la paraula al vicepresident primer, esperant les intervencions dels diferents grups. Senyor Noguer. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Tal com vàrem explicar a la comissió informativa i a la Junta de Portaveus, que gairebé va ser de manera conjunta, avui el que es proposa són dos punts. Un, l'adquisició del dret de superfície de l'edifici Narcís Monturiol del Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona, que, com bé deia el president i com també va quedar palès, nosaltres no podem comprar un edifici, sinó que hem de comprar un dret de superfície, perquè recordem que el que té la universitat, el que té el Parc Científic, és un dret de superfície sobre els terrenys i llavors aquests terrenys reverteixen en la mateixa universitat al cap d'uns anys. Per tant, no podem parlar de compra d'edificis, sinó que en tot cas hem de parlar de compra o d'adquisició del dret de superfície d'aquest edifici en concret, que el Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona proposa que sigui a la Diputació. Llavors, com deia el president, avui es fa aquest ple extraordinari, donat que el dia 26 hi ha la Junta i, per tant, s'haurà de decidir si realment el Parc Científic entra o no en liquidació, i precisament el que es demanava és l'acord perquè precisament no hi pogués entrar-hi. De ser així, nosaltres avui el que faríem és l'incoar expedient per l'adquisició directa del dret de superfície de les plantes primera, segona i tercera dels blocs A i B i de les plantes 0 i menys 1 del bloc C de l'edifici Narcís Monturiol, ubicat a les instal·lacions del parc a Girona. Bé, el senyor Salellas en el seu moment em va dir: escolti, hi hauria d'incorporar quants metres són? Jo li vaig dir 4.446 aquí, perquè el secretari em va passar precisament aquesta documentació. Si bé hem de restar els 1.178 en 84, i per tant corregeixo en part el que vaig dir a la comissió informativa, del que ja havíem aportat amb l'anterior conveni dels 2 milions a la Diputació de part d'aquestes plantes. Per tant, estaríem parlant d'un total, salvo que la medició sigui alguna altra cosa, 3.267,16 metres quadrats del total que porta aquesta adquisició. 2. Disposar que redacti una memòria justificativa sobre l'esmentada adquisició i que realitzi la taxació pericial del bé efectuada pel tècnic competent. És a dir, els tècnics de la Diputació que tenen que fer és
precisament fer una taxació del que valen aquests 3.267,16 metres quadrats. I el preu final que pot pagar la Diputació serà el que surti d'aquesta taxació. La universitat diu, escolta, això val 6 milions d'euros. Si val 6 milions d'euros, nosaltres pagarem 6 milions d'euros, farem un préstec a 10 anys per aquesta adquisició. Si la nostra taxació surt a menor quantia, doncs haurà de ser de la quantia que surti de la taxació, que és el que marca la llei. Si m'equivoco, amb alguna cosa, sisplau, em corregeixi. I tercer, disposar que redacti el plec de clàusules particulars administratives que haurien de regir el contracte d'adquisició de drets sobre l'abastament immoble i que s'emetin els informes preceptius per part de Secretaria d'Intervenció en caràcter previ a la corresponent resolució d'aprovació definitiva. I, per tant, en tot cas, aquest és el que caldria. Per tant, el primer punt seria començar l'expedient d'adquisició directa de les esmentades plantes i blocs. 2. Encarregar, com ha dit el president, i que va quedar clar la comissió informativa, la taxació. 3. Disposar que redacti el plec de clàusules i es facin els corresponents informes de la Secretaria d'Intervenció. I el punt 2 seria dir, escolti, si això val 6 milions, nosaltres hem de pagar, al moment que adquireixes la llei no et permet pagar plaços a les administracions públiques, sinó que haurem de pagar de cop, seria pagar 6 milions i fer un préstec a 10 anys de 6 milions d'euros per poder fer aquesta adquisició. En el ben entès, com deia el president, que això dependrà de l'import de la taxació final. Però bé, escolti, si diuen, ens creiem que diuen que val 6 milions, nosaltres pagarem, però com que la taxació serà la que serà, irà en funció d'aquest tema. Per tant, el primer punt seria això i el segon seria l'aprovació inicial de l'expedient de crèdit extraordinari de la Diputació de Girona 1/2017 del pressupost de la mateixa Diputació que diu adquisició del dret de superfície d'espai del Parc Científic Tecnològic 6 milions, préstec a llarg termini d'ens fora del sector públic 6 milions d'euros perquè en tot cas tinguéssim l'expedient completat. Aquests són els 2 punts, senyor president, senyores i senyors diputats, que irien avui a la votació d'aquesta sessió plenària. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Noguer. Obriríem capítol d'intervencions. Senyora Saladic. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bé, nosaltres votarem afirmativament a la proposta perquè hem rebut totes les explicacions que hem demanat, inclús diria que alguna vegada més del que fins i tot havíem demanat. Per tant, no hi ha cap inconvenient. Com que esperem que tot això acabi bé i que sigui per un bon fi tot el que estem fent, doncs sí que demanaria al senyor Noguer que tal com varen quedar en la comissió informativa, doncs obríssim un debat sobre l'ús que hi podem donar-hi el dia que tot això ja s'hagi acabat. És la nostra petició. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Saladic. Senyor Salellas. Moltes gràcies, senyor president. Si em permet, i espero no estendre'm molt, però sí que voldria explicar, perquè ja que, si no m'equivoco, serem l'únic grup que farem un vot diferent a la resta dels aquí presents, m'agradaria poder explicar bé el nostre no avui en els 2 punts i que per tant nosaltres entenem que els podem debatre tots ara en una sola discussió. Aquest, el del Parc Científic i Tecnològic, és un projecte que té aproximadament uns 15 anys d'història, que s'hi han abocat desenes de milions d'euros públics a dia d'ara, que és un model a través d'una fundació de gestió público-privada on, com ja hem dit reiterades vegades, i aquest és un primer argument important per nosaltres, només la part pública surt en el rescat econòmic d'aquesta fundació i d'aquest parc científic i tecnològic, malgrat, com bé saben, la Cambra de Comerç i la patronal empresarial, parts privades, formen part de la fundació, però en aquest cas no els hi hem exigit ni han dit mai que posarien un euro per salvar el parc científic i tecnològic. Com poden entendre, nosaltres aquest fet no el podem entendre, valgui la redundància. No podem entendre que si una cosa en som diversos, que la formem, si aquí els 3 companys socialistes i jo mateix formem un equip i tirem endavant una empresa, per dir alguna cosa, si aquesta empresa va malament, només jo, que sóc la part pública en aquest cas, per entendre'ns, ells són part privada, jo hi acabi posant tots els recursos i posi la salvació i ells tranquil·lament continuïn sense que passi res, sense que hagin de fer cap esforç. Això és un model que nosaltres no entenem que estiguem aplicant i que estiguem legitimant
des de les institucions públiques, com estem fent avui des de la Diputació de Girona. També haig de dir que em sembla estrany el procediment que estem fent avui aquí, que no s'hagi fet el mateix a l'Ajuntament de Girona, malgrat l'Ajuntament de Girona també parla que hi posarà diners. És una altra incoherència que veiem nosaltres en aquest procés, que des de la Diputació es faci això, però des de l'Ajuntament, que teòricament s'hi posaran 2 milions d'euros, no s'hagi portat a plenari mai un acord com aquest. No sé si això el 26 es tindrà en compte o no es tindrà en compte, però són coses que demostren una certa diferència de criteris que a nosaltres, evidentment, ens preocupen. Tercer punt, aquests terrenys, quan l'Ajuntament de Girona els va cedir a la Universitat de Girona i posteriorment a la Fundació, que és qui n'ha fet ús, va dir estrictament que eren terrenys per ús universitari. Una càrrega que a dia d'avui encara no s'ha aixecat i, per tant, avui estem iniciant un expedient per uns terrenys que són per finalitat universitària, una finalitat o una funció que la Diputació de Girona en cap cas té atribuïda dins les seves competències. És a dir, que avui iniciem un expedient per quedar-nos uns terrenys que només poden, a dia d'avui, tenir un ús universitari, malgrat la Diputació no té cap funció ni cap competència en l'àmbit universitari. Segon punt. Estem parlant d'un projecte que, malauradament, i aquest no era la voluntat, diguéssim, de la CUP, per la CUP ens hagués agradat que fos diferent, ha tingut una gestió nefasta des dels seus inicis. Una gestió nefasta que ens ha portat a un concurs de creditors que avui és en la situació en la que estem i per això es demana que la Diputació hi posi 6 milions, en cap cas, i amb les explicacions que avui em feia el senyor Noguera mateix, sabem exacte per què han de ser 6 milions. La setmana passada jo havia entès que eren uns metres quadrats, avui sembla que són uns altres metres quadrats, però tampoc sabem exactament els metres quadrats a hores d'ara, però se'ns diu que hem de posar 6 milions, l'Ajuntament 2 milions, la Generalitat 5 milions, la Universitat de Girona 3 milions, és a dir, nova posada de diners pública de la butxaca de tots en un projecte en què fins a dia d'avui la gestió ha sigut més que dubtosa i el que és més preocupant, que l'informe diguéssim de l'administració concursal en el seu moment explicava que encara no està arreglada aquesta gestió, que encara en el futur més proper no tenim consolidada que hagi d'anar bé ni que tinguem un futur pròsper dins d'aquesta fundació. Però a més, en el cas més proper i que ens toca és que nosaltres quan vam voler poder participar, ja ho vaig dir el mes d'octubre en el ple, d'una reunió que ens explicava temes molt importants referent al futur de la Fundació, se'ns va dir que com que jo mateix no era membre de la Fundació, malgrat la Diputació sí que ho era, no teníem dret a accedir-hi. És a dir, se'ns reclamava que la CUP votéssim a favor de donar i iniciar aquest procediment perquè aportem 6 milions d'euros, però en cap cas es considerava interessant que la CUP pogués participar d'una reunió, malgrat som membres de la Diputació i en aquest cas càrrecs electes. Tercer punt que per nosaltres és important per argumentar el nostre no avui és que a l'octubre, quan vam fer el plenari i se'n va parlar per primera vegada en aquest espai, nosaltres vam dir que un punt essencial per convèncer-nos del vot en el nostre grup era que debatéssim nosaltres i públicament què s'havia fet malament fins a dia d'avui i sobretot quin projecte teníem per al parc científic i tecnològic que ens portés a posar-hi 6 milions d'euros. Des del mes d'octubre, des del plenari d'octubre fins avui, que han passat 3 mesos, nosaltres hem tingut 0 notícies al voltant d'aquesta proposta de debat. 0 propostes de cap on volem que vagi el parc científic i tecnològic. De fet, la sensació que hem tingut nosaltres és que tant l'Ajuntament com la Diputació de Girona l'únic que ha buscat és l'escletxa legal que permetés salvar la Fundació, però en cap cas ha buscat definir cap on havien d'anar els propers 20 anys d'aquest parc científic i tecnològic, tenint en compte que estem a punt de posar entre tots i totes entre 13 i 14 milions d'euros públics més dels que ja hi hem posat en els últims 15 anys. Segurament és una de les infraestructures que més diners hi hem abocat entre tots a la ciutat de Girona i el debat continua absent. Continua absent, malgrat que aquest grup va demanar que fos un dels temes que es posés sobre la taula, i ho vam fer aquí com també ho han fet
a l'Ajuntament de Girona. Però torno a dir, la sensació és que l'únic que s'ha buscat o l'únic que ha preocupat en els responsables polítics, tant de la Diputació com de l'Ajuntament de Girona, és buscar l'escletxa legal que permetés posar els diners per salvar la Fundació. Però no, en cap cas, debatre les polítiques públiques, que en definitiva és el que hauríem de fer. I finalment, i acabo, tot i que és un punt un pèl llarg, la proposta en si que avui se'ns presenta doncs és una proposta que ens continua generant dubtes, pel que he dit, però també per alguns elements més. Primer perquè si agafen l'expedient, i això potser alguns dels que són aquí no ho saben, però els que som, diguéssim, diputats sí que ho sabem, veurem que la proposta que ens fa l'UDG, la Universitat de Girona, de compra de l'ús d'aquest edifici, perquè no és la compra de l'edifici, com bé explicava el senyor Noguer, és la compra de l'ús de l'edifici durant 60 anys, aproximadament, és a dir, el 2080, la Diputació deixarà de poder fer ús d'aquell edifici, doncs és una proposta d'una pàgina, no hi deu haver-hi més de 150 paraules, molt escueta, poc desenvolupada, en què no surten ni tan sols els metres quadrats. A mi, personalment, o a nosaltres no ens sembla que sigui una proposta pròpia per, diguéssim, l'operació de la que estem parlant d'una quantitat de 6 milions d'euros. Uns 6 milions d'euros que ara no tenim clar si seran 5 o seran 7, perquè si resulta que no sabem els metres quadrats ni la taxació, podrien ser menys o podrien ser més, perquè què passaria si els tècnics de la Diputació diguessin que no val 6 sinó que en val 7? Llavors en pagaríem 7? Pregunto, llavors en pagaríem 7 i per tant encara seria més la situació? Per tant, no sabem a hores d'ara de quants milions d'euros estem parlant, perquè no sabem els metres quadrats, no hem fet la taxació, no hem fet els informes previs, però se'ns demana un vot de confiança absolut, amb una proposta que, com deia, la UDG ens presenta només una pàgina, que els metres quadrats ni tan sols els sabíem els diputats abans de la comissió informativa de la setmana passada. Si jo no arribo a demanar a la comissió informativa que se'ns facilités aquesta informació, hauríem arribat a dia d'avui sense saber exactament, com a mínim l'oposició, de quants metres quadrats estàvem parlant. Però és que si fem uns números, i ja els he fet ràpids, amb el que explicava el senyor Noguer ara, puc tenir algun error, però estem parlant d'una operació, si anéssim als 6 milions d'euros, que és el que demana la Universitat de Girona, de lloguer per cessió d'ús, és a dir, que durant 60 anys podrem utilitzar aquell espai, teòricament per finalitats universitàries, a l'hora que nosaltres no fem res amb finalitats universitàries, però és el que se'ns ha dit, per 3.267 metres, jo he calculat que estaríem pagant 1.836 euros al metre quadrat. Només cal que entrin ara mateix a internet i mirin el preu del metre quadrat a la ciutat de Girona pel lloguer d'oficines i veuran que és totalment sobredimensionat. Sobredimensionat. Per un local que cal dir-ho, perquè potser no ho sap tothom, i hem de fer obres. I hem de fer una inversió d'obres com a Diputació. No és que lloguem a 1.836 euros al metre quadrat i tinguem un local en perfectes condicions que demà hi podem començar a treballar. No, és que posteriorment hi haurem de fer obres i encara hi haurem de posar més diners. Aquesta és la realitat de l'operació que avui ens està plantejant la Diputació de Girona amb bastantes incògnites. Podrem fer-hi funcions que no siguin universitàries? Està per veure. Però és que, a més, i amb això sí que acabo, el que ens plantegen avui és que iniciem un crèdit o que s'iniciï un expedient que acabarà amb un crèdit d'uns 6 milions d'euros més els interessos d'aquests 6 milions d'euros del crèdit més el que costarà les obres d'arreglar tot aquell espai per, com dèiem, un espai que el 2080 no hi serà cap de nosaltres, però deixarem, diguéssim, de la Diputació deixarà de tenir per poder-hi fer res. Per tant, no és una operació de 6 milions d'euros, és 6 milions d'euros més els interessos dels crèdits, més les obres que vindran tot seguit, amb unes condicions i amb un context que, evidentment, a nosaltres no ens convencen. Per tot això, avui considerem justificat fer un vot negatiu a la proposta que ens presenta l'equip de govern, disposats, això sí, com hem dit sempre, a parlar, a debatre i a seguir mirant cap on ha d'anar aquest parc científic i tecnològic de la ciutat de Girona. Moltes gràcies.
Gràcies, senyor Salellas. Per part del grup socialista, senyor Fernández. Sí, gràcies, president. Bé, el nostre grup en aquest tema, com ja sempre que ha vingut en aquesta plenari, tant al ple com comissions, hem dit que fèiem un vot favorable, bàsicament des de la responsabilitat. Cal dir que molts dels arguments que ha deixat sobre la taula el senyor Salellas, aquest grup els comparteix. Arguments que són sòlids, però malauradament estem davant d'una situació sobre si realment fem l'aportació per salvar el parc del concurs de creditors o no la fem. O sigui, molts dels seus arguments el nostre grup els comparteix, en què caldria mirar exactament per què hem arribat fins a aquesta situació. El que passa que crec que el nostre grup pensa que la discussió no és aquesta. La discussió és si són capaços de fer una proposta d'acord per aportar els recursos i garantir que el concurs de creditors es tanqui com s'ha de tancar per fer viable l'espai. És compatible això en tenir molt clar quin és el pla de futur que ha de tenir el parc científic i tecnològic. És compatible també en assumir que segurament els diferents gestors que hem tingut no han fet la feina prou ben feta i a la millor la pròpia Diputació, amb el criteri d'invigilant, no ha estat prou atenta que això no passés. Tot això està molt bé, però al final aquí la discussió està sobre si realment aprovem la proposta o no l'aprovem. I després, clar, si realment no s'aprovés aquesta proposta i no fem l'aportació econòmica, doncs, òbviament, automàticament l'acreedor principal, que és el govern central, es quedaria al parc i automàticament aquest parc desapareixeria del que és la funció a comarques gironines. Per tant, ja dic, tot i que el nostre grup comparteix molts dels arguments que el senyor Salellas ha dit, finalment el nostre vot positiu serà des de la responsabilitat. Amb un expedient que és complex, perquè a més hi ha molts elements que queden una miqueta en l'aire en relació a la valoració, a la taxació, a la memòria justificativa. El nostre grup vol entendre que el tope màxim que pagarem seran 6 milions d'euros. Per tant, si en qualsevol cas la valoració és superior, haurem de mirar exactament quants metres ens quedem. Jo crec que el tope són, com que el crèdit que s'habilita són 6 milions, vull entendre que la màxima aportació que faríem seríem de 6 milions. Per tant, com vaig dir a la comissió informativa i com vaig dir també en el ple anterior, el nostre grup dirà sí a aquesta proposta d'acord, entenent que el que intentem prioritzar és salvar el parc, que es quedi com a Gironines, és un tema estratègic de futur, que pensem que caldria acompanyar-lo d'un projecte claríssim de què volem fer de cara al futur amb aquest espai. Pensem que fora bo que els gestors vinguessin a la casa a explicar-nos quin és el seu pla estratègic i quines són les seves actuacions que volen fer, tenint constància que sembla que els últims anys han millorat la gestió a nivell de viabilitat, però estaria bé que ens ho vinguessin a explicar. I per això direm que sí perquè entenem que és un sí, com he dit abans, responsable, un sí per intentar fer aquest acord, per intentar salvar un concurs de creditors que si no pensem que seria inviable i tot i això, pel que estic veient, caldria veure exactament finalment com s'acaba de tancar, perquè el fet que prenguem aquest acord, el fet que l'Ajuntament de Girona també ho faci, tampoc està garantit que finalment el jutge accepti la proposta que es pugui fer. Per tant, entenc que és un pas i en la bona línia intentar garantir la continuïtat i la viabilitat d'aquest espai que, torno a repetir, per comarques gironines és un tema estratègic, un tema inclús de país. Jo crec que no ens podem permetre el luxe que aquest centre no es quedi la gestió directament com s'està fent fins ara, òbviament millorada, i això no treu que hauríem de ser capaços d'analitzar què ha passat per arribar a aquesta situació, perquè quan una empresa arriba en concurs de creditors no és de casualitat, hi ha molts elements que influeixen. Jo crec que també serà fora bo que políticament nosaltres fóssim capaços de determinar què ha portat fins a aquesta situació. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Fernández. Té la paraula el representant del grup d'Esquerra, senyor Pau Preses. Gràcies, bon dia. El grup d'Esquerra votarem a favor de les dues propostes que es duen avui a ple. Compartint les observacions dels companys del grup socialista i la CUP, ens reiterem també en allò que vam exposar el passat mes d'octubre de l'any 2016. Partint de la base que s'ha de fer tot el que estigui al nostre abast per evitar que el Parc Científic i Tecnològic de Girona vagi a liquidació, perquè la demarcació de Girona no es pot permetre el luxe de perdre una institució tan important com el parc i totes les sinergies que produeix tant a nivell científic com universitari i econòmic. Al ple d'octubre demanàvem principalment dos requisits bàsics per seguir tirant endavant qualsevol qüestió relacionada amb el parc. Primer demanàvem garantir la viabilitat tècnica i jurídica de les accions que es duessin a terme, que això, amb els informes que acompanyen les propostes que sotmeten avui a votació hi és, cosa que el mes d'octubre no en disposàvem,
Un segon punt és vincular l'aportació dels recursos públics a un projecte de futura viabilitat del parc. Això a data d'avui, els grups que formen aquest ple encara no en disposem i malgrat que la Diputació sí que és cert que no té encarregades les tasques de gestió en el si de la Fundació, creiem que com a patrons del parc, i perquè és una de les institucions que fem una de les aportacions, o que probablement farem una de les aportacions més importants en tota aquesta operació, seria convenient que els gestors i la Universitat de Girona, com ja han expressat diverses vegades, que tenen la voluntat de fer-ho, ens exposessin i que poguessin debatre en el si de la Diputació com creiem que ha de ser el parc. Intentarem seguir. En aquest sentit, volem deixar constància que el nostre grup fa un vot de confiança en aquest sentit a la proposta que fa el govern i confiem que seguirà amb allò que s'indiquen els informes de Secretaria d'Intervenció del que acompanyen la primera proposta i més concretament el seu punt 7, en el qual especifica que en el moment de formalitzar l'adquisició del dret de superfície cal complir els següents requisits. Primer, justificar la necessitat o conveniència d'aquesta adquisició i la finalitat a la que es destinarà l'immoble, cosa que a dia d'avui no tenim clar. En l'expedient es parla de polítiques de promoció econòmica, contacte amb empreses i emprenedors i fins i tot d'una possible ubicació per al centre d'atenció a l'usuari de Xaloc. Recordem que també en el cas de Xaloc, a finals de l'any passat, es va aprovar una modificació de crèdit d'un volum important per adquirir nous espais i adequar-ne d'existents, però no sabem tampoc si té alguna relació amb el que de moment s'exposa. Segon, realitzar una taxació dels espais, que de moment aquesta taxació tampoc consta enlloc. Tercer, estudiar el cost d'adequació d'aquests espais perquè es puguin destinar als usos que es determinin, que de moment tampoc els tenim determinats. I finalment que l'adquisició es produeixi en una finca lliure de càrregues, que ara mateix, com ha explicat el company Salelles, aquestes càrregues hi són i no estan aixecades i són càrregues tant de caire econòmic com per l'ús que s'ha de destinar i que s'haurien de cancel·lar prèviament a la tramitació de l'expedient d'adquisició. Així, en cas que finalment es produeixi aquesta adquisició, caldrà que també es formalitzi amb els corresponents informes tècnics i jurídics que acreditin que totes aquestes condicions es compleixen. Entenem que aquests requisits es compliran i que qualsevol operació que es derivi d'aquestes propostes s'ajustarà a la legalitat i que comptarà amb els informes favorables de Secretaria i Intervenció. Del contrari, el nostre grup no hi votaria a favor. Per tant, esperem que el proper dia 26 es pugui aixecar el concurs de creditors en el qual es troba el parc i que seguidament iniciem dins de la Diputació el debat sobre com ha de ser el parc en un futur i el paper també que hi ha de tenir la Diputació de Girona. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Presas. Té la paraula per contestar totes les preguntes del senyor Noguer. Bé, en tot cas, si em permetran, gràcies senyor president, faré un resum, gràcies per les seves intervencions. Sobre el futur que deia la senyora Saladí, que és evident que en comissió informativa així ho vàrem dir-ho i evidentment no era una pregunta que feia vostè, sinó que ha estat reiterativa dels diferents grups i que per tant en tot cas pensem que això ha de ser així. Jo puc entendre, el senyor Salelles, inclús puc entendre i puc compartir, el que passa que, esclar, la diferència entre el que vostè pot dir i el que vostè pot fer i la diferència del que jo puc dir, en tot cas seria poder poca, però el que jo puc fer o el que el grup de govern podem fer segurament és molta, perquè una és amb el seu vot en contra no passa absolutament res sobre la viabilitat del parc, amb el nostre vot en contra probablement la viabilitat del parc podria no ser possible. Per tant, aquesta responsabilitat que apel·lava el senyor Fernández en aquest sentit, nosaltres l'haurem d'exercir en tant en quant sigui possible la no liquidació del parc, que és l'objectiu que crec que ens hem de marcar. Perquè, tot i puguem estar d'acord, al final haurem de definir un model. I no sé si vostè ens ha manifestat o no, jo no ho he sentit, de dir què faria jo per salvar el parc si no de quina altra manera que no fos aquesta. Per tant, jo puc entendre, puc estar d'acord, puc estar inclús compartint coses, però les responsabilitats en aquest cas són diferents. És evident que jo no em posaré en l'Ajuntament de Girona, vostè ha fet una menció, l'Ajuntament de Girona farà el que cregui oportú, la Diputació de Girona fem el que pensem que s'ha de fer, el que se'ns demana i el que se'ns requereix, i l'Ajuntament de Girona farà el que cregui oportú i vegi i pugui arribar a l'acord que pugui arribar amb la mateixa universitat. Per tant, aquest punt entendrà
que jo no hi entraré de cap manera. En els terrenys tenen no només una finalitat universitària, sinó una finalitat d'investigació, una finalitat que vagi al voltant del món universitari, perquè si no nosaltres hi tenim DIPSALUT des dels seus orígens i tampoc podria estar DIPSALUT si només fos universitari, sinó que va molt més enllà d'aquest fet. Tot i que és evident que haurem de mirar els usos en cada moment de les qüestions que s'hi vulguin fer. Aquest diputat no ha estat ni està en la fundació, però una cosa és el patronat i l'altra cosa és la funció executiva, que bàsicament sempre ha executat la universitat i per tant en tot cas bé, es pot remirar tot, però al final tenim una situació que és el que ens toca, que és el que s'ha d'intentar salvar i resoldre per interessos de la demarcació de Girona. El senyor Fernández inclús deia un tema de país, però un tema de país probablement també, però un tema de demarcació de Girona també. Precisament si la Diputació fem aquesta aposta, no la fem perquè aquest és un tema de Girona sol, perquè en tot cas podríem dir, bueno, per què Girona 6 milions i els altres municipis què? Perquè jo crec que hem de tenir, i crec que tenim tots la visió, que aquest no és un tema de Girona ciutat, sinó que aquest és un tema que va molt més enllà de Girona ciutat, sinó que afecta a tota la demarcació. La veritat és que els esforços que s'han posat en el parc últimament han set dos, jo diria. Un és, últimament, sobretot un, que és intentar arribar als acords necessaris per poder, el dia 26, no anar a liquidació. Jo crec que aquest ha estat l'objectiu fonamental que hem tingut tots i que ha tingut de manera específica el parc. Però sí que és veritat que en aquest moment, al voltant de més de 130 empreses, que hi ha hagut superàvit els últims 2 anys, perquè quan el parc pot aportar diners és perquè ha generat un superàvit, que té prop de 2.000 treballadors, això són realitats. Per tant, la gestió del parc sí que podem estar d'acord en que en aquest moment té uns resultats positius. Jo el que sí que voldria estar d'acord és en que no serà més de 6 milions, perquè el topall de crèdit que aprovem avui és aquest. I el que també voldria posar de manifest és allò de dir, avui no aprovem 6 milions, avui aprovem iniciar un expedient, i això també contesto en part al senyor Presa. Iniciar un expedient. 2, fer una valoració. 3, que s'ha de dictaminar també ja, o s'han de redactar el que serien, com diu la proposta, les clàusules participatives administratives, que diu han de comportar els informes favorables d'intervenció i secretaria, evidentment, perquè si no el president de la corporació, a qui li encomanaríem fer la signatura, no la podria fer. Per tant, i què hauran de complir els informes? Doncs tot el que estava escrit en aquest cas. Per tant, en això no podem estar-hi menys d'acord. Per tant, avui la Diputació fa el pas de dir, escolti, nosaltres, amb tota aquesta sèrie de condicions, hi serem. I si el que es vol per aixecar el concurs és que hi hagi un acord que hi serem, doncs miri, aquest acord hi serem. I per tant, això és el que nosaltres hem fet. Evidentment, a partir d'aquí s'haurà d'estudiar què hi va, com hi va, de quina manera, quin cost tindrà l'adaptació de les plantes, són més aviat diàfanes en aquest sentit, com i de quina manera. I per tant, tot això és el que també s'haurà d'estructurar tal com mencionava el senyor Presas. Pla de futur és evident que dic que sí. Senyor Fernández, assumir el tema de la gestió, bé, podem repassar-ho tot, jo dic que aquest diputat no hi ha estat mai, però en tot cas es pot repassar tot, però el que sí que és veritat és que tenim la realitat d'avui, que és el que intentem arreglar, i que per responsabilitat moltes vegades hem de fer aquestes qüestions que jo estic d'acord, i us agraeixo que vostès ho facin. Igual també el senyor Presas, viabilitat haurem de discutir-la, vincular els recursos públics a les tasques de futur del parc és evident i per tant haurem de complir amb aquests requisits marcats en aquest sector. Per tant, avui el que estem fent és aquest acte de dir la Diputació apostem o no apostem perquè el futur del parc estigui en mans gironines i tingui viabilitat. Doncs miri, si és així, doncs hem d'intentar apostar-ho. Això, no sé qui de vostès ho ha dit, però en tot cas, això potser encara ni és possible que sigui així.
sembla que ho ha dit vostè, senyor Fernández. Bueno, escolti, però no quedarà, ni pot quedar, ni ha de quedar perquè la Diputació en el seu moment no hagi fet, creiem, els deures que se'ns han demanat en aquest sentit. Ojalà es pugui salvar i ojalà puguem parlar tots plegats d'aquest futur. Senyor president, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Noguer. Algú més vol fer alguna altra intervenció? Doncs bé, abans de procedir a la votació, com a president i representant, juntament amb el senyor Fries, en l'organisme, en el Parc Científic i Tecnològic, i que hem assistit a les moltes reunions que durant aquest any i mig s'han dut a terme, jo us he de manifestar en primer lloc, i ho dic com a representant de la Diputació en el Parc, l'agraïment del que en diríem la Junta General per tot el que ha passat els darrers mesos. Ens hem sentit molt acompanyats per tots els grups, i dic per tots, independentment dels vots, perquè aquest és un tema que tots ens l'hem mirat amb molta professionalitat, que hem estat capaços de fer una anàlisi acurat de quina era la situació, però també de veure els punts flacs amb un punt de marge de millora, que crec que amb administracions encara hem de ser més exigents. Aquest és una situació que la majoria dels presents ens l'hem trobada, és una realitat, però amb això no ens podem excusar, però sí que val la pena dir-ho perquè nosaltres no podíem exercir aquest control quan no hi érem en aquesta administració. També és veritat que el debat entre el que s'hi aporta per la part pública i la part privada és un debat obert, enriquidor i segurament incomprès, i jo aquí estic molt a la línia del que deia el senyor Salellas, incomprès perquè finalment això té un retorn a les pròpies empreses i a la societat, per descomptat, però nosaltres sempre hem de ser uns impulsors, uns continuadors, un recolzament, l'administració ha de ser un recolzament, però l'administració no podem arribar a tot. I aquest també és un debat que la societat ha d'escoltar, perquè avui estem fent un acte prou important per comarques gironines, que una administració es gasti 6 milions d'euros no és una anècdota, sinó que és molt rellevant, i en aquest sentit jo tot el que ha passat l'any i mig, jo només puc dir i puc manifestar paraules d'agraïment per tots els portaveus, per tots els diputats i diputades. Aquest és un tema que no ha acabat, és ben cert, però que està en línies d'acabar-se, d'una manera que no haguéssim volgut, perquè la història del parc ens diu que no hi ha hagut una mala praxis, una mala gestió, una deixadesa de funcions, sinó que aquí el deute ha vingut per uns compromisos adoptats per diferents governs que en el seu moment no es van complir i, com diu la dita, que és una mica vulgar, però a vegades la quotidianitat dona la imatge central, la pilota s'ha fet més gran. I això ha estat mal gestionat d'un primer moment, és cert, però no pas amb el dia a dia. El senyor Noguer feia referència a unes xifres prou importants quan parla del més de centenar d'empreses, de totes les negociacions que encara s'estan duent a terme perquè més empreses puguin entrar, d'una capacitat d'ocupació pràcticament que ronda el 90%, de més d'un miler llarg de treballadors, d'uns treballadors que estaven molt sensibilitzats i preocupats per la seva situació, però que hem mirat de treballar amb molta discreció i humilitat, però ara arribava el moment decisiu, el moment de dir o caixa o faixa. I això passava perquè aquest deute, que és una part del deute, tots ja ho sabeu i no ho explicaré per no allargar-nos més del compte, aquesta part del deute havíem d'arribar a un conveni abans del dia 26, ara estem a les portes. A dia d'avui hem de dir, i en la reunió que vam mantenir ahir així se'ns va manifestar, que encara no tenim el vistiplau en aquest conveni. No sé, i espero i desitjo que les properes hores sigui així, però a dia d'avui no ho tenim. Una vegada aquest conveni l'Estat l'avali i el jutge l'avali, entrarem en una altra fase que evidentment el propi parc anirà retornant amb els terminis que estan pactats l'altra part del deute. Però jo insisteixo que aquesta no és una situació que nosaltres haguéssim volgut, però no teníem altre camí. Això també ho hem explicat amb la transcendència del moment de creure que si la Diputació no feia la seva aportació, el parc queia. Més o menys és així. Aquesta és una diagnosi que estava molt en la realitat
i que per tant nosaltres teníem aquest plus de pressió afegit. Ho hem fet de la manera legal possible, que és amb la compra d'aquest dret d'ús. És cert que d'aquí X anys això es repartirà, però en tot cas la situació i les converses i els estatuts són els que són i ens hem hagut d'adequar al que hi havia. I finalment dir que nosaltres que participem de les reunions us hem de dir que la gestió del parc des de fa 2 anys està molt ben portada, els resultats són esperançadors i que de ben segur una vegada puguem saltar aquesta anomalia el parc té viabilitat i això hem de ser confiats i conscients alhora que no fem inversió a fons perduts sinó per un problema molt important que l'hem mirat de salvar amb el diner públic, és cert, però també amb la determinació política del moment, però el parc és viable i per tant estic convençut que les coses ja s'estan fent bé però continuaran en aquesta línia, més enllà de deixar obert, i crec que això també diu molt de la nostra administració, tots els debats que pugui haver-hi sobre la necessitat que se'ns expliqui com funciona, les nostres aportacions siguin escoltades, si hi ha d'haver-hi un camp de rumb a partir del que anem aportant als diferents grups també hi ha de ser-hi i que per tant ens sentim no solament pagadors quan les coses van malament, sinó partíceps del dia a dia del parc. Doncs sense més, senyor secretari, procediríem a la votació d'aquests 2 punts amb una única votació. Vots a favor de les dues propostes? 24. Vots en contra? 1. S'ha emès un vot en contra i 24 vots favorables, per tant s'aproven els 2 punts i sense més aixecaríem la sessió reiterant l'agraïment a tots els grups i a tots els assistents. Molt bona tarda, s'aixeca la sessió. Molt bé. Un tema més. Molt bé, Miquel.